Aquí hi havia els bàrbols i allà hi havia les nenes grans i a dalt sobre hi havia els nens. Que això arribava d'aquí allà, eh? No, no, no. 25 a 30 ja hi érem allà. D'aquests, nenes, en que vaig hi havia els nens sols que anaven a col·legi. Els bàrbols, i a dalt els nens.